L'Altra Ràdio, la tecnologia audiovisual explicada de persona a persona i a l'abast de tothom. Dimecres 13 d'octubre a les 9 i 5 del vespre i el diumenge dia 17 a la mitjanit l'Altra Ràdio us oferirà els següents continguts. L'Altra Ràdio a l'Escola amb en Pito Martínez, la intel·ligència artificial amb el doctor en informàtica Ramon Sangüesa, l'ús d'internet amb en Quico Gras, l'actualitat radiofònica a l'estat espanyol amb Luis Segarra de Guia de la Ràdio, els aparells audiovisuals amb el professor Jaume Benet de la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals Blanquerna, la radioafició amb en Miquel Àngel Sáez de la Federació Catalana de Radioaficionats i en Joan Pere Miquel de l'Associació de Radioaficionats de Catalunya, la tecnologia social amb en David Gómez de Teixidora.net i la banda ciutadana amb Vicenç Jareño, secretari general de la Federació Catalana de CD. Tot això a través de les freqüències de FM de Ràdio 4 mitjançant la TDT o també en directe a través d'internet. Posteriorment també podeu escoltar aquest programa a la carta al web de RTBS cercant el podcast de l'Altra Ràdio. Gràcies per escoltar-nos i sobretot, molt bona ràdio!